Això és l'Escaquiman. És a dir, que la ciutat estigui bruta és incomprensible. Amb el que costa la contracta de neteja. Milions. És incomprensible. I sobretot quan aquesta contracta de neteja s'ha fet en col·laboració amb tots els grups polítics. Llavors jo dic, escolta'm, si ha d'estar a sobre. Si ha d'estar a sobre perquè a la gent que tu li adjudiques es relaxen. I jo dic, escolta'm, no pot ser, si ha d'estar a sobre. I si és un problema que t'has equivocat amb el càlcul dels diners que es necessiten, s'ha de corregir. S'ha de corregir perquè la imatge d'una ciutat bruta, desendreçada, és un error. Per això jo estic tan en contra de l'urbanisme tàctic aquest, que és pintar coses a terra. Jo dic, sembla que estiguem jugant al parxís, tot pintat de coloraines. Jo dic, escolti, això dona sensació de ciutat mal endreçada. Una ciutat que, diguem la veritat, aquí va haver un alcalde que va ser capaç de fer una cosa molt important, que era de posar aquesta ciutat com la ciutat de l'urbanisme i del disseny. Amb l'urbanista que va morir fa poc, no? Amb l'Oriol Buigas, que va ser una persona que va tenir una influència molt gran. Va morir aquest any? Sí, fa un any just. O tombants de l'any passat, no? Fa un any just, jo crec. Sí. I jo crec que això va ser molt important. I bueno, l'alcalde de Barcelona s'ha de vigilar que l'urbanisme funcioni i ha d'explicar a la gent que no ha de tirar papers a terra, perquè si es tiren papers a terra, jo sempre poso un exemple, jo dic, als bars, segons quines zones del País Basc o del nord d'Espanya, tu prens un pinxo i tal, i tires el palillo a terra, i tires i els papers, i escolta, està tot ple de porqueria. Sí, és la cultura. Però què fan? Neteixen contínuament. Jo dic, tens dues possibilitats. O dir a la gent, escolta, embruteu. Jo dic, escolta, gastarem molt més perquè haurem de netejar molt, molt i molt. El que no pot ser és la sensació que té la gent ara que aquesta ciutat és una pena. Escolta, és una pena, perquè està bruta aquesta ciutat. Doncs és una pena. Perquè realment, doncs, tu que vius aquí, jo no sóc d'aquí, però realment la gent té orgull d'aquí. La gent té orgull d'aquí i no vol que estigui bruta la ciutat. Sí, és de les coses més tristes. Volen lluir la ciutat. S'ha de lluir. Quan et ve algú a visitar, la gent el que vol és poder explicar què et sembla la ciutat. Es queden parats. El Barcelona posat guapa... Bueno, va ser un èxit. Va ser un èxit. Allò quins anys eren? Els anys del Maragall.